Hola, us dono la benvinguda en aquest nou vídeo en el qual parlarem de música o d'història de la música, història de la música rock, perquè avui és 12 de setembre del 2025, per tant, avui es compleixen 50 anys de la publicació d'aquest àlbum de l'any 1975, que és el Wish You Were Here de la banda britànica Pink Floyd. Pink Floyd és una de les bandes, per no dir la més gran banda influent de la història del rock i és una banderada, diguem, del que coneixem com a rock simfònic, tot i que també veurem que en els seus inicis es mou també en la psicodèlia. Res més, si voleu subscriure-us al canal o deixeu qualsevol comentari i ens voleu acompanyar en aquest breu viatge, en aquest anàlisi no serà gaire profund, de fet serà una excusa per repassar la meva discografia de Pink Floyd en vinil i anirem cronològicament repassant els seus àlbums. Som-hi! Endavant! Bé, doncs, com us deia, avui aquesta efemèride, aquests 50 anys de la publicació de l'àlbum Wish You Were Here, no és res més que una excusa per repassar tota la discografia que tinc en vinil de Pink Floyd, que em fa molta il·lusió perquè és una de les meves bandes preferides i també considero que és una de les bandes més influents i més importants de la història del rock, de la història de la música. I anirem repassant àlbum a àlbum, serà un anàlisi no molt profund. També tinc aquests dos llibres que volia aprofitar també per dedicar aquest vídeo al Miquel Tort, una persona que ens va deixar el 2019, i la seva filla, una gran amiga, l'Estel, em va regalar aquests llibres de l'època que pertanyien a ell, diguem, i un és un llibre que es diu Pink Floyd, que és un repàs cronològic per totes les seves gires, concerts, una mica any per any, mes per mes, no? Amb fotografies meravelloses. I l'altre és Pink Floyd The Wall, basat en la pel·lícula, en el concepte, en aquest àlbum icònic que ja forma part de la iconologia i de la història de la música, que és The Wall, de l'any 79, i està més basat en fotogrames i les lletres del disc, però en fotogrames de la pel·lícula. Veureu que Pink Floyd és un grup molt conceptual. De fet, si parlem de música conceptual, possiblement sempre ens vindrà la imatge dels àlbums i dels concerts també de Pink Floyd. Doncs res, comencem. Com dèiem, avui fa 50 anys d'aquest àlbum, 12 de setembre del 1975, que no sé si alguns consideren que és el millor o no, en tot cas és un dels moments més àlgids de la carrera. Pink Floyd, per això, tot i ser abanderats del rock simfònic, com dèiem, l'any 67 comença la seva carrera amb el que anomenem, potser no són els grups potser fundadors o potser qui ens ve més al cap quan parlem de rock psicodèlic, però sí que és veritat que van deixar cançons increïbles. En aquesta primera època, els membres de la banda són Syd Barrett, ara en parlarem, Roger Waters al baix, Richard Wright als teclats i Rick Mason a la bateria. Syd Barrett és un dels compositors, composava tots, però concretament els primers àlbums, bàsicament les composicions són de Syd Barrett, i com deien, en aquesta època psicodèlica, ja ho veieu, només amb aquesta edició. Aquesta és una edició dels dos primers àlbums, d'acord? El primer àlbum és aquest, que es diu The Pipers of the Gates of Dawn, és aquest el primer disc. És una edició diferent, ja ho veureu, que és una doble. I el segon àlbum, també de finals dels 60, és aquest, que és A Saucerful of Secrets. Aquí teniu una portada o l'altra, en el fons són les dues. I això és una edició que es diu A Nice Pair, una bonica parella, diguem, que es va fer també als anys 70, almenys a l'edició d'aquí, que es va fer dels dos àlbums. Hi ha com portades, que és molt divertit perquè et pots imaginar qualsevol d'elles podria ser la portada. Són una meravella. Són diferents fotogrames i són les diferents portades. Què té aquest disc d'interessant? És que és una música més això, no? Amb la onada psicodèlica, amb les composicions de Syd Barrett i aquí hi ha el gran tema, no? Si Emily Play, però hi ha molts temes, no? Astronomy Domain, ja podeu anar-los descobrint. Però aquesta és la part més psicodèlica. Aquests discos es van gravar també a Abbey Road, van coincidir amb els Beatles als estudis del costat, perquè clar, estem parlant de l'any 67, 68,
I aquests serien els primers àlbums de Pink Floyd. Després ve un àlbum que es diu Uma Guma. Anireu veient que el interessant de Pink Floyd, a part, és les portades són increïbles. Vale? L'Uma Guma és un àlbum que té una primera part que són 2 cançons en directes, no? Les Astronomy the Night i la Careful with Age, que estaven a l'anterior disc, i després té un parell de cançons a la cara B. El que més em flipava d'aquest àlbum era aquesta fotografia. Veus aquí, parats a la carretera? Veus com eren aquesta furgoneta, aquest autobús de gira, aquestes fotos simètriques, que totes les fotografies de Pink Floyd són veritables espectacles, Veus amb tots els timbals, simètricament col·locats, els amplificadors, els balls, les guitarres, els teclats de Richard Wright, aquest gong, no? I aquesta sembla com una pista d'aterratge més que una carretera, però em sembla increïble. Després, aquí les fotografies i la portada, que si us hi fixeu, són ells 4. Aquí entra David Gilmour, ara ho explicarem, David Gilmour, Roger Waters, Nick Mason i Richard Wright, i es va fer com aquest efecte mirall, però dins de cada mirall ells van canviant de posició, no? Qui és David Gilmour? Doncs David Gilmour és un dels grans amics del que hem anomenat abans, Syd Barrett, i amic de la banda, que substituirà el mateix Barrett, perquè Barrett, diguem-ne que per un abús de les drogues o per temes de salut mental, doncs va haver de deixar la banda. De fet, desapareix del mapa quasi bé i desapareix socialment. Veureu que la vida de Syd Barrett és una vida bastant tràgica i bastant trista, per què no dir-ho, perquè un dels grans genis i compositors de la música dels 60, diguem que va morir l'any 2002, però va estar com apartat socialment. I més endavant veurem com la relació o l'estima dels Pink Floyd cap a ell no va decaure mai, fins i tot se li van dedicar cançons o àlbums. I el seu amic David Gilmour és qui el substitueix. A partir, ja, com veieu, a partir del tercer disc ja entra David Gilmour, perquè és molt important aquesta persona a la història de Pink Floyd. Per tant, els 4 Pink Floyd serien Roger Waters, com hem dit, el baixista, i també un dels que tindrà molt de pes a la part conceptual estilística de la banda, Richard Wright, el teclista, Nick Mason, el bateria, i David Gilmour, que s'encarrega de les guitarres. Pel que fa a les veus, doncs el pes el porten sempre Roger Waters o David Gilmour, i també els cors, no? Richard Wright. Anem pel tercer disc, el Uma Guma. Ara anem pel quart disc, que aquest també, veureu, és que tots són molt icònics, Aquest és el famós El disc de la vaca. El disc de la vaca, que és el Atom Heart Mother. Això és com una espècie de sinfonia. Aquí comencen ja els discos conceptuals, ja no són tantes cançons sueltes, no? Tant singles, sinó ja comencen a tenir una unitat. Aquest és de l'any 1970. I són 2 grans parts, no? La primera part, que és l'Atom Heart Mother, que està partit de la A a la F amb 6 passatges, per dir-ho d'alguna manera, i la segona part, que hi ha 4 cançons. Aquí ja veieu que comencen a composar una mica tots, no? Waters, Wright, Gilmour, o sigui, Mason també amb la sinfonia més coral, diguem, amb l'Atom Heart Mother, però aquest podríem dir que és el primer gran disc conceptual, el famós, el disc de la vaca, però és l'Atom Heart Mother. I després ve, de l'Atom Heart Mother, l'any 71, veieu que és un disc cada any, La producció és increïble. I també s'estaven fent bastant coneguts per la seva posada en escena, que no era, diguem-ne, sortir una mica de lo habitual, amb les llums i el so i tot això, no? Llavors, aquest és el Medal, el Pink Floyd Medal, que és una portada que, si l'obres, en el fons, és una orella, ara no recordo per on agafar-la, però veieu el cartílag, veieu? És una orella, crec que l'hem de posar així. Així s'entén una mica més, que és una orella, potser sí. En tot cas, les portades veieu que són, també formen part d'aquest esperit artístic i d'anar més enllà de la música, no? I aquesta foto, que és per mi una de les fotos més boniques, més maques, més potents de la història de Pink Floyd, no? Richard Wright, teclista, David Gilmour, Nick Mason i Roger Waters. Aquí també, és un disc també conceptual, perquè la primera part hi ha 5 cançons, però la segona part és tota sencera, la cançó, una de les que ja comença a ser una de les cançons mítiques de la història de la banda, que és Echoes. Aquesta cançó es va fer molt coneguda també, perquè si podeu buscar, aquesta època, el grup fa una cosa també molt trencadora a l'època, que ara també es van celebrar, ja han passat 50 anys, ja, a l'any 71 crec, a Pompeia,
a les ruïnes de la ciutat de Pompeia, si heu tingut l'ocasió de visitar-lo, si no sabeu de què us estic parlant. En un dels amfiteatres, els Pink Floyd van gravar en directe van gravar un concert en directe i la cançó que més ha fet fortuna, que més s'ha conegut d'aquell directe, que podeu trobar a les xarxes a tot arreu, és la de Echoes, també amb una realització d'imatges, amb màscares i imatges i el Vesuvi, no? El volcà de Pompeia, i és una cosa bastant interessant. Estem a l'any 71, ja portem bastants discos i hem començat a entrar en aquesta rock conceptual, àlbums conceptuals, tot el contrari del que avui en dia. Avui en dia això ja va morir fa temps i això del concepte i tal ja no existeix, però en aquell moment era interessantíssim i per mi ho continua sent. Ara començarem una etapa, el que ja anomenaríem més el rock simfònic, no? Hi ha aquest primer disc, que és el Obscured by Clouds, que seria com un pas entremig, entre aquest middle, aquesta història que us estava explicant, i el que vindrà ara, que serà aquesta carrera impressionant dels anys 70 dels Pink Floyd com a abanderats del rock simfònic. Aquest és un disc també no menor, perquè no és molt conegut, però és molt, molt interessant. Obscured by Clouds. I ara sí, me n'he deixat un que, tot i que no el tinc, però es considera de la discografia de Pink Floyd, però és la banda sonora d'una pel·lícula, es diu Time, crec, que és també d'aquesta època, 71, 72, no el tinc aquí, però diguem que és la banda sonora d'una pel·lícula. Ara ve el gran abans i després, no? De Pink Floyd, de la història de la música, de la història de la música rock, del rock simfònic, del concepte de l'art, de les portades. I aquí tenim el gran disc, i el gran conegut disc, aquest el tinc, tinc dues versions, que és el The Dark Side of the Moon, amb aquesta portada increïble, icònica, no? Que conegueu, està fet pols aquest disc, però aquí el teniu. No? Segur que l'heu vist moltíssimes vegades, us sona? Mira, aquí per exemple també el tinc. Aquest disc, si no coneixeu Pink Floyd, comenceu per aquí, a veure què us sembla. Això és és que això és història de la música, història de l'art, història de tot. Dark Side of the Moon. També les portades, no sé si ho he dit, però ara ho començareu a veure, les encarregava un estudi de disseny o d'art que es deia Hipgnosis, que van de la mà amb els Pink Floyd durant tota aquesta època i dissenyen part de tots aquests conceptes que tenien al cap els quatre músics. Aquí seguim la mateixa formació, hem dit David Gilmour, Roger Waters, Richard Wright al teclat i Nick Mason a la bateria. Llavors, després del Dark Side, jo crec que aquí s'obre un període on veureu quatre grans àlbums, els quatre grans àlbums, com a mínim, no dic que siguin els millors, però com a mínim els quatre àlbums més icònics, més famosos, més populars, probablement els més venuts, això no ho sé segur, però probablement sigui així. El primer seria Dark Side of the Moon, el segon seria el que estem celebrant avui, l'efemèride d'aniversari, que és Wish You Were Here. Per què Wish You Were Here? Tant de bo estessis aquí, perquè aquest disc i aquesta cançó va dedicada al seu amic, recordeu, Syd Barrett, de l'inici, que està reclòs, tot i que sembla que va aparèixer per les gravacions de l'àlbum, de tant en tant el veien, i li dediquen aquest disc, tant de bo estiguessis aquí, i la primera cançó de l'àlbum, que és Shine On You Crazy Diamond, que vol dir brilla diamant boig, aquest diamant boig és ell, ho trobo molt poètic, no? Dir-li a algú que és un diamant boig, però és un diamant, és una preciositat, no? És algú que trobes que és algú que brilla molt, algú que té un geni, no? I llavors, aquest àlbum també, seguint aquesta línia del rock simfònic, no? Més èpic i més orquestral, per dir-ho d'alguna manera, dins de la música rock, té aquest Shine On You Crazy, es parteix, això ho fan molts Pink Floyd també, parteixen en 9 parts. La cinquena part és la primera cara, i al final continua després de 3 temes més, com és Have a Cigar, Welcome to the Machine
i la mateixa Wish You Were Here, i al final acaba amb les parts finals de Shine On You Crazy, que crec que per ser un tema que potser dura 10 minuts, la primera part al final és el single de l'àlbum, que és una cosa ben curiosa també, que es podien fer... O sigui que les cançons que ho petaven no eren cançons de 2 minuts ni de 3, sinó que podien ser cançons de 10 minuts. Aquest és Wish You Were Here, l'excusa per la qual estem fent aquest vídeo. Recordeu que hem dit que venia una sèrie de 4 àlbums importants, no? Dark Side of the Moon, Wish You Were Here. Ara vindrà un altre que també reconeixereu molt la seva portada, que és Animals, que és aquesta portada també molt coneguda i molt icònica, amb aquest porc volador, que també va portar bastantes polèmiques al cap d'uns anys, el disc Animals, que té 5 cançons. A la cara A, Pigs on the Week, Dogs, Pigs, Sheep, que són ovelles, i Pigs on the Week 2. Per tant, un altre disc conceptual. I per acabar aquesta tanda gloriosa dels anys 70 de la música simfònica també podríem incloure, tot i que els Pink Floyd no els pots inscriure mai a cap moviment, els psicodèlics anaven pel seu aire, amb el rock anaven pel seu aire, amb el rock sinfònic tampoc, però sí que com per rock sinfònic podem reconèixer grups com hi havia Genesis, Yes, Supertramp, bueno, no sé, tants que me n'oblidaré ara, i en tinc moltíssims i discos també, però els Pink Floyd és com una cosa a part a la història de la música, jo crec que menjaven a part. I com dèiem, acabem, no? 1, 2, 3, i el quart d'aquesta tongada gloriosa dels 70 és el 1979, que jo crec que és el gran àlbum, si més no, el més popular, el més conegut o el més icònic, que és Pink Floyd The Wall. Espera, que cauen coses... Mira, és veritat que hi ha una revista dins. Pink Floyd The Wall, amb tota aquesta conceptualització dirigida i escrita per Roger Waters, concretament. De fet, és un àlbum... té molt de pes Roger Waters, l'últim gran àlbum de Roger Waters, per dir-ho així, i aquest disc és molt conegut, perquè haureu vist també Another Brick in the Wall, no? La famosa pel·lícula també, on surten, bueno, aquests famosos nens, no? de l'escola, We Don't Need No Education, i bueno, tantíssimes cançons com Comfortably Numb, no sé, és que és un altre dels discos conceptuals d'aquests 4 que us he dit, els 4 grans dels 70, no? El Dark Side of the Moon, Wish You Were Here, Animals i Pink Floyd. I ara ens plantem ja als anys 80, després d'aquestes gires glorioses i d'aquest èxit impressionant de Pink Floyd amb The Wall. Bé, la pel·lícula, també, The Wall, imatges icòniques, també m'atreviria de la història del cinema, també. I entrem a l'època dels 80, mira, aquí m'ha quedat l'altra edició del Dark Side of the Moon, que no trobava abans, que aquesta és la que està en més bon estat, diguem que l'altra la tinc perquè és autèntica de l'època, però aquesta la tinc en més bon estat. I entrem als anys 80, com us deien, i podríem dir que aquest és l'últim àlbum de la formació clàssica de Pink Floyd, tot i que originalment hi havia Syd Barrett als 2 primers discos, la formació clàssica seria aquesta que hem dit, no? David Gilmour, Roger Waters, Richard Wright al teclat i Rick Mason. I aquest justament es diu The Final Cut, el corte final, per tant, és un títol bastant explicatiu, no? Aquest és l'últim àlbum d'aquesta formació. També la portada, sempre dissenys, no? Sempre increïbles. Un gran disc, també. Bueno, és que tots els discos de Pink Floyd són bons, la veritat, no hi ha disc dolent, la veritat. I aquí, Roger Waters abandona el grup, seguirà la seva carrera en solitari, igual que David Gilmour també ha tingut la seva carrera en solitari després de Pink Floyd. No he destacat abans que Syd Barrett, després de deixar els Pink Floyd, també té un disc en solitari, però perquè ho veieu també com el recolzament i l'amistat que tenia amb els seus excompanys, David Gilmour, que és el seu substitut, i Roger Waters són qui li produeixen el disc a Syd Barrett, tot i que és un gran disc, el de Syd Barrett, però no ha anat molt més enllà del que podia haver anat de la història de la música. I llavors aquí hi ha l'etapa, diguem, post-Roger Waters, no? Estem a l'any 80, estàvem al 83, estem a l'any 87. Aquí els discos ja van més espaiats en el temps, i aquí es queden a la banda David Gilmour, Richard Wright i Nick Mason, i aquest és el disc Momentary Lapse of Reason, sempre les portades aquestes d'hipnosis increïbles, Una portada increïble.
De fet, m'he equivocat, crec que Richard Wright també marxa de la banda aquí. Sí, crec que aquí només hi són, sí, amb David Gilmour i Nick Mason. Però és un disc que no està malament, també. Està molt bé, aquest és de l'any 87. I llavors, a principis dels 90, ve un altre disc que és molt icònic i que molt conegut, que aquí el tenim, que segurament al veure aquesta portada també els reconeixereu, aquesta o aquesta, l'acabat que us agradi més també, aquestes portades increïbles de Pink Floyd, mira, o aquesta o aquesta. I aquest disc, que es diu The Division Bell, no ho havia dit, The Division Bell és de l'any 92, és l'últim gran disc de la història de Pink Floyd, també liderat per David Gilmour, però bé, aquí sí que ja tenim el Richard Wright, el teclista un altre cop, crec que va marxar i aquí torna a aparèixer, tenim David Gilmour, Richard Wright i Nick Mason, i aquí també hi ha temes memorables, i el que es recorda molt d'aquest disc és la gira internacional, la gira mundial que es va fer als anys 90 d'aquest disc, que és la gira que està recollida en un àlbum que es diu Pulse. Llavors, hi ha algun altre disc més i recopilatoris posteriors que no tinc, per tant jo considero que Pink Floyd, l'últim gran disc de Pink Floyd és aquest. Va haver un retorn, una trobada molt breu a l'any 2005 dels 4 membres aquests que deien clàssic a l'escenari, que van compartir 4 o 5 cançons, i les carreres de Roger Waters han seguit, fins fa poc va estar per Barcelona, o les carreres de David Gilmour també han seguit endavant. Richard Wright va morir ja fa uns anys, i Nick Mason, la veritat no li tinc molt controlada la pista, però Pink Floyd ens van deixar, veieu, aquest llegat de tantíssims discos des de l'any 67 fins a l'any 92 o fins mitjans dels 90. En qualsevol cas, Pink Floyd, una de les grandíssimes bandes de la història de la música, de la història del rock simfònic, perquè volia destacar-ho primer perquè m'agraden molt, perquè són les meves bandes preferides i perquè feia molt de temps que volia fer un recorregut d'aquests cronològics per la història de la música. Moltíssimes gràcies, si us ha agradat us podeu subscriure al canal o comentar, o si creieu que us agrada més un disc o un altre de Pink Floyd o qualsevol altra cosa, o mirar qualsevol dels altres vídeos que tenim al canal, perquè ja ho sabeu que la música, la història de la música, la història del rock, tot és qüestió de cultura. Fins aviat!